i com a representant del govern de la Diputació de València, que demà dilluns farà una declaració institucional demanant als partits polítics que voten a favor dels drets civils de les valencians i les valencianes, perquè no volem ser més que ningú, però menys que altres territoris tampoc. Volem tindre el nostre dret civil propi reconegut. Vinc ací avui a portar també el recolzament del president de la Diputació de València, Vicent Mompó, que no ha pogut estar ací, però que ha demostrat el seu suport incondicional a la reforma de la Constitució, que es votarà el dijous al Congrés dels Diputats del Congrés dels Diputats. Com a vicepresidenta de la Diputació de València i com a portaveu d'Ens Uneix, demane tant al Partit Popular com al PSOE que voten a favor de la recuperació del dret civil valencià, un sistema normatiu molt avançat a la seva època, respectuós amb les dones i amb els homes.